Què passa quan tu tens un accident? Sigues prudent. Tu no tens recanvi. En un segon. Entre aquestes dues campanyes han passat 10 anys. 10 anys de lluita per evitar morts a la carretera. Al maig de 1998, una vintena de Mossos d'Esquadra començaven aquesta batalla, amb el traspàs del trànsit a Girona. Havíem de substituir un cos policial, la Guàrdia Civil, que en aquells moments tenia prestigi i era acceptat socialment. I ara vistes en perspectiva dient, potser amb errors i amb encerts, però crec que podem dir que van tenir un balanç positiu. Ara a Catalunya hi ha 1.134 agents de trànsit i més d'un centenar de radars que controlen que la gent no corri. L'accés de velocitat i l'alcoholèmia han estat els dos grans cavalls de batalla. I aquesta frase... Fins on? Dic, gens. Alcohol, tolerància zero. Un punt d'inflexió. L'època de la conselleratura va ser una època que el trànsit va agafar una dimensió molt potent, no? Sí que ha hagut una evolució i s'ha entès que la normativa s'ha de complir. Jo crec que avui en dia es condueix amb un sentiment o amb una percepció de la norma més alt, més fort. I crec que el paper dels Mossos de trànsit és fer això, que aquesta norma es compleixi. La sanció salva vides immediatament, però no de futur. I nosaltres el que volem és una societat que cada vegada més, de manera permanent, vagi reduint el risc. Només hi ha una tecnologia que ens salvarà, i és quan els pilots automàtics porten el cotxe. Mentrestant, el factor humà està dins i és complexe. Aquests 10 anys de lluita per apartar infractors de la carretera han culminat amb el permís per punts i l'enduriment del Codi Penal, els plans de seguretat viària locals, la implantació de més radars i la formació obligatòria en seguretat viària a les escoles són les grans apostes del trànsit a Catalunya.